Vosaltres teniu un col·legi d'economistes, però que realment les funcions científiques que, que fa la vostra filial són extraordinàries. És un lloc de debat, de presentació de, de ponències, papers, com vulgueu dir-li, uh, científics, d'anàlisis objectius, cosa que no sempre fan els col·legis, no em refereixo d'economistes, però en general els col·legis professionals, que són molt més gremials. I realment uh, aquesta filial és un orgull per la casa, per la... Per la... Pel rigor intel·lectual i per les aportacions que jo he tingut la sort de, de sentir algunes en aquesta sala mateix, mateixa mateixa. Um, um, això és una tasca fonamental de qualsevol filial i aquesta les fa uh, les compleix amb Escreix. creix. Us felicito el vostre president Eduard Agurruga també, per heu tingut junta i, i comenceu un, un nou mandat, un, un, un any, un nou any acadèmic també. I això és tot el que us volia dir. Avui eh, el senyor Jordi Aglí, membre de la secció de Ciències Socials i eh, eminent economista, haig de dir-ho, eh, ens farà una conferència sobre una nova guia de Keynes, implicacions per la situació econòmica actual. Jo estic molt encorosit que es pugui redefinir Keynes o que hi hagi una nova guia de Keynes en aquests moments tan seriosos per la pel cicle del capitalisme i de l'economia occidental, tota en general. Bé, no vull continuar dient res, perquè diré a vegades encara que sóc conreu una ciència social molt, molt a fi a la vostra. Eh, no vull continuar, però és un plaer. Li dono la paraula al senyor president, a l'Eduard Arruga, i tu mateix pots conduir després donar la paraula... Amb en Jordi, sisplau. Ah. Endavant. Sí. Moltes gràcies, eh, senyor president, Salvador Amic. Eh, és un plaer dirigir-me aquí i començar el nou curs. Fins fa deu minuts hem acabat el curs anterior amb la Junta General de la Societat Catalana d'Economia. Ara en comencem un curs nou i és un honor, realment, i un plaer tenir l'acompanyament del president de l'Institut i d'en Jordi Galí. Uh, simplement vull dir dues coses pels que han arribat més tard que no són membres de la societat que la nostra societat és activa vol ser-ho i compta i està recolzada per l'institut està recolzada per l'institut com ho demostra que fa pocs mesos l'institut ens va atorgar una subvenció per fer un programa de recerca sobre les aportacions que els economistes catalans han fet i fan en l'àmbit de la ciència econòmica. És una recerca que hem trobat que faltava, hi havia alguns llibres sobre els economistes catalans, però vull dir no sobre les aportacions concretes fetes en l'àmbit científic de la ciència econòmica i creiem que aquesta és una aportació que ens convé recordar-la i reforçar-la, potser també amb ànim d'incentivar-la. Eh? Aquest és el nostre objectiu. Doncs bé, doncs aquest és un recolzament que hem rebut de l'Institut i que agraïm força perquè és un programa que nosaltres estem movent amb molt d'èmfasi i amb molt d'efecte. En quant a activitats, us anuncio ja que després de la conferència d'avui seguirem amb una conferència mensual el dia 19 de novembre, concretament, tindrem una conferència a càrrec de Modés Guinjoan i Xavier Quadres, que ens parlaran científicament, volem que ens parlin científicament, sobre la situació econòmica de Catalunya sense Espanya. És a dir, ells han fet un estudi basat en taules input-output, basat en hipòtesis que per alguns són discutibles, per altres no, és a dir, sobre quines són les conseqüències d'una Catalunya independent. Bé, volem contribuir en aquest debat que avui està al carrer, els diaris, a les televisions, normalment amb poca base científica i amb molta política al darrere, nosaltres volem el dia 19 de novembre fer-hi una contribució, o contribuir a que els que vinguin en tinguin una idea més clara i més fonamentada. Segurament el tema el seguirem tractant durant l'any que ve, mentre duri un procés de, de debat sobre aquest tema, però nosaltres, repeteixo, ho volem fer des del punt de vista científic. I una altra novetat que tindrem aquest any és que dedicarem cada any una sessió a recordar, no in memoriam, no fer un acte d'homenatge, sinó a, a recordar les aportacions que hagin fet economistes catalans, eminents, que ja no estan entre nosaltres i que volem fer èmfasi en la seva obra. I començarem l'any que ve amb el que va ser amic de molts nosaltres, Ernest Lluch i Martín, doncs, que volem recordar-lo amb una conferència doncs, perquè sàpiga no aquest gràcies. Ja sabia que comptava aquest... No, no. I volem seguir amb cada any només un, vull dir, potser estarem molts anys fent-los, però que n'hi ha molts eminents, però volem recordar i dedicar-nos a aquest tema. Bé, això és el que fa a la societat, estem orgullosos de començar un nou curs i de començar-lo amb una aportació d'en Jordi Galí no és la primera vegada que ens parla, en Jordi Galí és membre de la Societat Catalana d'Economia i és membre de la secció de Filosofia i Ciències Socials de l'Institut d'Estudis Catalans. Això li otorga doncs, una, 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 categoria científica. Pues que, a més, ell és professor del Centre de Recerca en Economia Internacional, de la Barcelona Graduate School of Economics, si dic bé, i de la Universitat Pompeu Fabra és a dir, és un... i el coneixem tots. Fa quatre anys, fa quatre anys, l'any 1900, perdó, l'any 2008, ja va ser guardonat amb el Premi Societat Catalana d'Economia per un fantàstic treball sobre política monetària, bàsicament, i va ser un honor. Aquell acte el vam celebrar en la seu a Barcelona del Banco d'Espanya. Eh? És a dir, que ens va facilitar la, la, el local eh, i, bueno, i tota la logística. És, doncs, un honor escoltar en Jordi Galí. El coneixem tots, però, bueno, només simplement, el seu currículum vitae ocupa només 14 planes. Evidentment, bueno, 13 i mitja. No us, amb lletra petita. Eh? Evidentment, no us les llegiré totes, perquè no, no vull, vull que l'escoltem amb ell. Eh? Però us vull dir que és una persona, és un economista recordem, té l'edat de 51 anys, eh? va ser llicenciat en Ciències Empresarials i Màster in en International Management per l'ESADE l'any 1985, després va ser llicenciat l'any 94 a la Universitat Pompeu Fabra i eh, Philosophy Doctor in Economics per al Massachusetts Institute of Technology l'any 1989 aquesta és la seva situació acadèmica, diguem -ne. però després, evidentment, ha anat actuant, ha sigut professor assistent a la a la Universitat de Colòmbia, a la Universitat de Nova York, etc. Bé, el seu currícul, com us puc dir, és molt llarg. Pertany a moltes associacions internacionals, per exemple, a la, Econometric Society, a Pia European Economic Association, el Center for Economic Policy Research de Londres i també, com he dit abans, és membre de l'Institut d'Estudis Catalans des de l'any 2009. Simplement vull dir que és un honor i un plaer escoltar-lo i amb això vull acabar perquè crec que no em voleu escoltar a mi, voleu escoltar-lo un ell i jo també el vull escoltar moltes gràcies Jordi per acceptar, cosa que va fer en cinc minuts. No feia cinc minuts que jo li havia enviat un missatge demanant-li que em donés la conferència i en menys de cinc minuts ja tenia la resposta acceptant-ho. Això eh? crec que és un, un plaer per nosaltres comptar amb la seva distingida participació. Endavant, Jordi, gràcies. Molt bé, bueno, moltes gràcies, bona nit a tothom. Moltes gràcies per les paraules d'introducció i eh, per la invitació. Eh, és un honor eh, per mi eh, pel, el, el poder fer aquesta conferència eh, d'inauguració de l'any acadèmic, per a la societat. Eh, tinc tres quarts d'hora. Eh, tinc entès que després tindrem una mica de temps per al debat. Eh. Jo faré la presentació. Ara explicaré una mica en què consistirà, en què consistirà la meva presentació. La meva presentació està basada en, un, en el que, que es diu el Presidential Address, la conferència suposo, presidencial, que vaig fer en el Congrés de l'Associació Europea d'Economia aquest, aquest estiu, aquest any, aquest any jo he estat soc encara el president i com a, de l'Associació de, Europea d'Economia i com a tal doncs, en el Congrés faig la, la, presi, la conferència presidencial. Jo el que faré aquí, que tinc menys temps, és una versió una mica doncs, uh, més curta de la conferència, menys tècnica, i una mica també per obrir i deixar pas al, al debat després que s'entri més en les, en les implicacions que he posat aquí per la situació econòmica actual. Eh? Lo del currículum llarg, un truc per tenir el currículum llarg, com veureu, és fer títols, posar títols llargs als treballs d'on. Eh? Si un posa els títols prou llargs, és molt fàcil doncs, omplir tantes pàgines com un vol. Ja veieu que aquesta és, un, és, un, és una de les estratègies que segueixo. Uh, molt bé, doncs, uh, per començar, vull... què, què motiva el, el, títol, de, com a mínim la primera part del títol de la meva xerrada? L'any passat eh, uh, vam, eh, uh, commemorar el 75 aniversari de, de, de la teoria general de Keynes, eh, que sens dubte és una de les obres claus de la ciència econòmica i m'atreviria a dir de qualsevol disciplina eh, en el del darrer segle. Um, um, aquesta és una obra que és difícil de llegir, no és, no és, no és fàcil de comprendre perfectament. Eh? Uh, jo he de reconèixer que um, fins... Una de les raons per les que em vaig decidir dedicar a l'economia i fer un doctorat en economia és perquè no, quan tenia, suposo, 20 anys o 21 anys i estava fent la meva llicenciatura, em va resultar totalment incomprensible aquesta obra. I vaig dir, ja no pot ser, no pot ser que hi hagi una obra que sigui cap en el pensament econòmic, i que no la pugui entendre. Eh? Aleshores, he trigat, crec que vaig fer una primera lectura seriosa i, i, i de, de la teoria general, si no recordo malament, l'estiu del 2004, i ara, aprofitant l'oportunitat que em donava la, la presidència de l'Associació Europea d'Economia per fer una, una una conferència en el Congrés, doncs he fet una relectura també a fons eh? amb un propòsit que és el que us diré us diré ara. La, per cert, el títol una mica està inspirat en un treball de, de l'Alvin Hansen, de, crec que és del 53 o el 54, que es deia, es titulava um, A Guide to Keynes, i que pretenia ser com un manual de lectura eh, per facilitar la comprensió de la teoria general. L'Alvin Hansen era un professor de Harvard que el que normalment se li dóna crèdit per portar les teories keynesianes als Estats Units. Abans del treball de, de Hansen ja hi havia hagut dos o tres eh, diguem manuals de lectura o guies de lectura. Un treball molt influent influent de, de Hicks per exemple. I bé però vaja el, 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 el títol està inspirat en aquest en aquest llibre d'Alvin Hansen. L'objectiu de, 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 del meu treball o d'aquesta conferència en absolut és el, el donar el oferir un altre manual de lectura de, de la teoria general. El que sí que vull fer, això ho vull posar en un petit programa de recerca personal que tinc jo, que consisteix en, en reavaluar una mica tot els les, el, les proposicions eh, i resultats bàsics de, en, en la teoria keynesiana i que es troben a la teoria general, de, al llibre de la teoria general, des del punt de vista modern, des d'un punt de vista de la teoria macroeconòmica moderna. Eh? És a dir, si agafem el que s'anomen el que ara actualment és el model macroeconòmic estàndard, que està a la base de de bona part dels models que utilitzen tots els bancs centrals i, i organismes internacionals, que és l'anomenat model neokeinesià. Mm? Si agafem aquests models moderns, mm? són models dinàmics, d'equilibri general, eh, on eh, es fan supòsits explícits d'optimització per part de tots els agents econòmics, eh? molt diferent diguem, que la tradició de, de John Maynard Keynes, que eh? Uh, fins a quin punt el, principals, els principals resultats o proposicions de Keynes a la seva teoria general es mantenen? Eh? Es confirmen o fins a quin punt, uh, una vegada el passem per aquest filtre dels, de, la, de les noves teories uh, uh, macroeconòmiques, hem d'arribar a la conclusió que alguns d'aquests resultats doncs, uh, no, no sobreviuen. No? Aquest és una mica l'objectiu d'aquest programa de recerca meu, i el que faig en aquesta presentació eh, és centrar-me, que és, hi ha un treball al darrere, eh, que si, si, si volen trobaran a la, a la meva pàgina web, és centrar-me en, un, en una part molt concreta de la teoria general de Keynes. Bé, seria complicadíssim l'intentar abastar tot el, tot el llibre. No? Això és una cosa que penso fer, si tinc temps, doncs una mica a, a, a terminis. No? I és la part que està en, el, en, el, en els primers capítols que centra en, en el paper que pot tenir la flexibilitat de salaris en aconseguir l'estabilitat macroeconòmica. Eh? I jo, aquest, aquest, sens dubte, és un, un, segurament el, el, un, un dels, dels aspectes que va motivar a, a John Maynard Keynes a escriure el, el seu llibre. D'acord? Doncs eh, en això centrarà el, la presentació. Una mica com a motivació. Primer vull excusar-me perquè eh, les diapositives que utilitzaré estan, no he tingut temps de traduir-les, les he tretes d'aquesta conferència que vaig fer a l'estiu, estan en anglès, però ja veuran que la majoria són gràfics purament, o sigui que estan en un, en un idioma universal. Per motivar aquest l'interès, diguem, en aquest tema, sobre la flexibilitat de salaris, eh? i en general la flexibilitat dels mercats de treball, però específicament la flexibilitat de salaris. Bé, la situació econòmica actual, a la que tornarem al final, és prou coneguda, eh? taxes d'atur molt, molt altes, la possibilitat d'entrar de, oficialment en una segona recessió a la zona euro, d'alguna manera podríem dir que ja estem en una segona recessió, aquest és un gràfic que he tret del del World Economic Outlook, del fons monetari, on es representen les taxes de creixement, amb les barres, eh? les taxes de creixement eh? intertrimestrals, eh? a la zona euro en blau, eh, la zona euro en el seu conjunt, eh, i veiem que a partir a partir del quart trimestre de, del 2011 ja comencem a tornar a tenir taxes negatives, després hi ha un període de taxa, un creixement positiu petit, després hem tornat a una taxa negativa, al menys 0,2%, i aquestes són les pre previsions del Fons Monetari Internacional, eh, on veiem que hi ha continuïtat en les taxes negatives. És a dir, en les línies les barres vermelles representen les taxes de creixement observades i previstes pel fons monetari pels països perifèrics eh? en el que eh, ara per ara estem inclosos i com veiem la situació encara és eh, pitjor. Eh? Tant la situació de facto com la, la prevista eh? en no espereu que sortim de la recessió d'acord amb les estimacions del Fons Monetari fins al tercer trimestre del 2013, a la perifèria de la zona euro en el seu conjunt. Eh, molt bé, davant d'això, eh, observem que hi ha crides contínues que provenen de moltes institucions, eh, sobretot jo posaria, faria èmfasi al Banc Central Europeu, també a l'OCDE, Um, el fons monetari, en certa mesura, i clarament de molts governs europeus i, i de fora d'Europa, que, um, que, que enfatitzen la necessitat de fer els, els mercats de treball més flexibles, especialment en aquests països de la perifèria uh, europea, i um, en, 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 en dimensions que permetin que els salaris siguin més flexibles. I aquí hi ha un, una cita que he tret del, del butlletí mensual del Banc Central eh, Europeu en el que, no, no la llegiré tota, però en el que, en el que remarca això, però vaja, aquest, això forma part d'un mantra, diguem, molt generalitzat. Mm? Eh, és a dir, es, es posa molt èmfasi en que aquesta flexibilitat de salaris davant d'una situació d'altes taxes d'atur eh, ens ajudaran a doncs a sortir eh, de la recessió, com a, menys, com a mínim a fer-la menys, menys eh, greu i a reduir les taxes eh, d'atur. Eh? Aquesta és una posició en la que jo fins relativament fa poc hi simpatitzava eh, força, he de reconèixer. Eh. El que passa que, com, com, com veuran, he, eh, eh, ara m'he tornat una mica més escèptic. En qualsevol cas, la pregunta que, que em plantejo aquí és fins a quin punt aquest èmfasi eh, en la necessitat d'una flexibilitat salarial o la, o la desitjabilitat d'una major flexibilitat salarial està, està justificat eh, en una situació com l'actual en, en un país com el nostre i com altres del nostre entorn. Aleshores, la meva xerrada té dues parts eh, ben diferenciades. Una és eh, vull revisitar, retornar en el debat sobre la desitjabilitat o la utilitat de la flexibilitat salarial que es troba en la teoria general de Keynes i on Keynes eh, contraposa la visió que ell diu dels clàssics eh, amb la seva pròpia visió, que ara és la visió que anomenem keynesiana. Òbviament ell, ell no l'anomenava keynesiana, però ara nosaltres la podem anomenar keynesiana. D'acord? Aquesta serà la primera part i de la segona part faré el salt eh? i diré, bé, bueno, oblidem-nos de la teoria general de Keynes i agafem un model eh, macroeconòmic de frontera, per entendre'ns, eh? i veiem i, ve, i, i mirem a veure què ens diu aquest model respecte a, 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 a la desitjabilitat de la, de la flexibilitat de salaris. I després podrem no, discutir algunes d aquest, d dels resultats i intentar relacionar-ho doncs, de forma més concreta doncs, amb la situació econòmica actual. Mm. Molt bé, doncs començo amb aquesta exposició molt breu i basada ex exclusivament en gràfics, com veuran, de eh, la teoria clàssica de l'ocupació versus la teoria keynesiana. La teoria clàssica de l'ocupació té és molt senzilla d'explicar. Eh, es pot representar gràficament el, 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 el que diríem l'equilibri clàssic, eh, la determinació de eh, del nivell d'equilibri d'ocupació en, en, el, en els models clàssics és el resultat de la confluència d'una demanda de treball amb una oferta de treball. Eh. La demanda de treball que he representat aquí és una... Aquí tenim un, el gràfic que ofereix servir tota la, la bona part de l'estona, tenim el salari, seria el salari real aquí, i l'ocupació. Eh? El que ens dona la demanda de treball és la quantitat de treball que les empreses volen contractar a cada nivell de salari real. Eh? Aquí està en logaritmes, això seria el salari nominal, el nivell de preus, i en logaritmes això seria el salari real. Eh? I això, aquesta demanda de treball aquesta funció de demanda de treball és el resultat de l'optimització per part de les empreses, eh, del comportament òptim de les empreses, que maximitzen beneficis. I el que vull enfatitzar aquí eh, és la direcció de les fletxes que, que surten al gràfic. És a dir, donat el salari real que les empreses prenen com donat, eh, aquesta funció de, treball, de demanda de treball ens dona la quantitat de treball que les empreses contractaran. Eh? Per tant, la causalitat va de salari a ocupació. Un segon ingredient que no és tan fonamental pels nostre, nostres objectius aquí de la teoria clàssica és l'oferta de treball. Eh? Una funció d'oferta de treball, que, és, que en aquest cas té pen un pendent positiu, i que diu, ens determina per a cada nivell de salari real... Doncs la mida de la, de la que diríem la població activa, és a dir, dels de de, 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 individus que volen treballar i que, vol, per tant, són diríem, participen o formen part de la població activa, volen participar en el mercat de treball. Alguns estaran ocupats, altres est, potser estaran en atur, però com a mínim tots aquests individus, donat el salari real, volen treballar. Això seria l'oferta de treball. L'equilibri clàssic en el mercat de treball ve donat per la intersecció d'aquestes dues corbes, de demanda i oferta de treball. Eh? Ningú mm, ens explica com arribem a aquest equilibri, eh? però la idea és que hi ha, com, hi ha la ficció d'un subestador valrassià que d'alguna manera fa que preus i salaris s'ajustin de forma que eh, l'oferta de treball sigui igual a la demanda de treball. Eh? Òbviament en una situació com aquesta l'atur és zero, no hi ha atur involuntari perquè tothom qui vol el salari és tal que tothom qui vol treballar troba un, un, un lloc de treball. D'acord? Eh? Per tant, diríem que l'ocupació és igual a la a població activa en aquest cas. Això és una situació eh, ideal que, eh, que s'anomena eh, d'equilibri valrasià. Eh? Però no necessàriament s'ha de produir aquesta situació i els mateixos clàssics, els economistes clàssics, reconeixien que no necessàriament ens trobaríem en aquesta situació. Per exemple, es pot, es pot donar una, una, una circumstància en la que, degut a l'existència dels salaris mínims, de, degut a l'existència doncs, de, de sindicats que actuen en funció dels interessos potser d'un sector només de, de, de la població, o altres factors, no? hi ha diferents models, salaris d'eficiència, etc., es pot donar el cas, o rigideses de preus i salaris, eh? es pot donar el cas que el salari real eh? estigui per sobre del que seria el salari de competència, del de, salari competitiu. Eh? És a dir, estigui per sobre del salari que equilibraria el mercat de treball. I aquest és, això és el que represento aquí. Eh? Aquí tenim el salari eh? que està per sobre del que seria el salari mm, d'equilibri valresià. I en aquest cas, què passa? Que aquest salari, la quantitat de treball que demanden les empreses, és inferior a la quantitat de treball que volen oferir els ciutadans en aquesta economia. Eh, I la diferència entre els dos, que és bé representada per aquesta distància, és el que eh, representaria... Eh, això és el que anomenaríem atur, atur involuntari. En aquest món, en un món com aquest, clàssic, la solució al problema de l'atur és, en teoria, com a mínim, molt senzill. El que cal fer és reduir els salaris, eh? ja sigui augmentant el nivell de preus o reduint els salaris nominals. Eh? Si, si d'alguna manera aconseguim que els salaris eh, reals disminueixin, com, com que es representa en aquest gràfic, la quantitat de treball demandada augmentarà la quantitat que s'ofereix potser disminuirà però això no és fonamental però el que és important és que l'atur disminuirà per tant la prescripció clàssica a una situació d'atur involuntari és bé les condicions perquè els salaris siguin més flexibles i responguin a la baixa aquesta situació d'atur una mica és consistent amb aquella amb aquella cita que he fet del Banc Central Europeu inicialment i consistent una mica amb, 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 amb el amb les prescripcions que contínuament eh, sentim. Hi ha una altra alternativa que eh, a la pràctica doncs, és molt, molt semblant en aquest món, que seria eh, establir un subsidi a l'ocupació. Eh? Òbviament, el, el repte o la qüestió és com es financia aquest subsidi. Eh? però si el govern pogués finançar amb impostos de suma fixa o d'alguna altra manera no distorsionadora un subsidi de l'ocupació de forma que, que que el govern financer pagués una fracció del salari del treballador eh? i, per tant, reduís el cost efectiu per a l'empresa, tindríem el mateix efecte. Eh? En aquest cas, si aquest és el salari que rep el treballador, aleshores ho hem de representar com un desplaçament de la demanda de treball, eh? que eh que faria que augmentés l'ocupació i disminuís l'atur sense que es vegés afectat necessàriament el salari que rep el treballador. I la raó és que l'empresa pagaria només una fracció d'aquest salari. Aquesta seria l'altra eh, diguem, l'altra solució al problema de l'atur en un món clàssic. Eh? Keynes critica aquesta interpretació de la realitat dels clàssics. Eh? No li veu cap problema formal, senzillament Uh, ens diu que no es correspon a com els mercats de treball funcionen en el món real. Eh? Aleshores, quina és la visió de Keynes respecte a com funciona el mercat de treball i com es determina l'ocupació en el món real? Eh? Uh, aquest és un gràfic que, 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 una mica, que de forma simplifica, molt simplificada uh, intenta uh, veure-ho. Després mirem, mira, veurem el gràfic del mercat de treball. La idea bàsica és és que eh, l'ocupació no ve determinada pel nivell de salaris, eh, sinó pel nivell de producció que volen fer les empreses. Eh, I combinat amb la tecnologia. Eh, donat un nivell de producció eh, i donada la tecnologia que està disponible eh, per part de les empreses en un moment donat, que la podem considerar com donada, eh, en un moment donat del temps, això determina la quantitat de treball que les empreses voldran contractar. Què determina la producció que voldran fer les empreses. La demanda agregada eh, que és un concepte essencial en la teoria en la teoria de Keynes. Per tant si ara tornem al gràfic de, del mercat de treball que teníem abans eh, i si, si se'ns demana com podem representar la demanda de treball en aquell gràfic, eh, la demanda de treball prendria, una, prendria aquesta forma. Eh, seria vertical en el sentit que el salari, en el sentit que seria independent del salari, eh, perquè veiem que el que determina la demanda de treball, la quantitat de treball que volen contractar les empreses, no és el salari, sinó és el, la demanda agregada i la producció que volen fer les empreses eh? això aleshores molt bé. Aleshores com el completem aquest eh, aquest eh, gràfic. Hi ha un, un concepte fonamental i aquí utilitzaré una mica de, de matemàtiques però perquè ens, ens ajudarà a veure ho que és el, el de la determinació dels salaris en el món en, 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 en la, des de la visió de Keynes no abans hem vist que eh, eh, en el model clàssic els salaris es determinen, sense que ningú ens expliqui com, de forma que eh, donat el salari la demanda de treball determina el nivell d'ocupació. Mm? Eh, en el model keynesià, ja, la teoria general, és al revés. Eh? El nivell d'ocupació determinarà el salari real. Eh? I com, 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 com es lliga això? Com s'explica? Bé, en el món eh, en, el, en el món que la interpretació del món de Keynes les empreses eh, no prenen preus i salaris com donats eh? les empreses fixen preus, eh? d'alguna manera tenen un, un, un cert grau de, de poder monopolístic que els permet fixar preus i com fixen preus una forma senzilla, és amb una regla d'aquest tipus, fixen el preu com un marge òptim, un markup, un marge òptim, sobre el cost marginal. El cost marginal, què, ve, què, què, què determina el cost marginal? El salari nominal menys, això seria el producte marginal del treball. Tot això està en logaritmes, perquè això em permet escriure-ho en forma additiva. Això, per tant, les empreses fixen si, si les empreses fixen segueixen aquesta regla de fixació de preus i si reorganitzem termes, eh, si movem eh, el preu a l'esquerra i reorganitzem termes, veiem que obtenim una expressió per al salari real, eh, com a funció del producte marginal del treball. El producte marginal del treball, amb supòsits convencionals sobre la funció de producció, és decreixent en el treball. Per tant, podem representar aquesta funció, que li podem dir la funció de salaris, eh, com d'aquesta manera, eh, com un, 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 una, una funció que és decreixent en l'ocupació, eh, que ja no, no l'hem d'interpretar com una demanda de treball, això és fonamental, perquè la demanda de treball, eh, hem dit que era aquesta, eh, era vertical, sinó com una funció que determina el salari real donat la política de preus que segueixen les empreses i donat el nivell d'ocupació. Per això aquí veieu que les fletxes van en el sentit contrari. El nivell d'ocupació, que ve determinat per la demanda agregada i la tecnologia, és el que determinarà el salari real. En aquest gràfic ara podem afegir una corba d'oferta de treball, com semblant a la que teníem al model clàssic, i ja tenim la situació que explica l'equilibri en el mercat de treball. Eh? O com es determina l'ocupació i el salari real en el mercat de treball. Eh? El salari real vindrà determinat per aquesta intersecció entre la, la demanda de treball i la corba de salaris eh? i, donada l'oferta de treball, tindrem, eh? si la demanda de treball és insuficient, tindrem una situació d'atur, eh? una discrepància entre l'oferta de treball i la demanda de treball. En aquest món, com es soluciona el problema de l'atur? Quina és la sortida a l'atur? Bé, ja no és una disminució dels salaris. Eh? Primera, perquè hem vist que la demanda de treball no depèn dels salaris. I segona, perquè, i això el Keynes ho enfatitza molt, és que no és, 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 és un autoengany dir que es pot reduir el salari sota el, el, els, els seus supòsits, si els treballadors disminuïssin el salari, el primer que farien els empresaris és disminuir els preus, si segueixen la regla de preus que veiem, i el salari real no es modificaria, eh? perquè el salari real ha de ser consistent amb el nivell d'ocupació que ve determinat per la demanda agregada. Per tant, reduir els salaris en aquest món que inesgada estricta no ens servirà de massa o no de res. El que cal fer és desplaçar la demanda de treball cap a la dreta i això com es aconsegueix? Augmentant la demanda agregada polítiques, ja siguin polítiques fiscals expansives, polítiques monetàries expansives, well, o eh, com deia Keynes, aconseguint crear una atmosfera doncs, perquè de, de confiança i d'optimisme entre els empresaris que, faci, que els porti a invertir més. No? I això eh, augmentarà la, man, la, la demanda agregada, la demanda de treball i reduirà l'atur. Eh? Per tant, eh, una prescripció molt diferent eh, a la de a la dels clàssics. D'acord? Eh, molt bé, doncs aquesta és la meva descripció, eh, molt, òbviament, eh, molt simplificada i simplificadora d'aquesta aquest, contraposició que fa Keynes a la teoria general sobre aquestes dues visions del món. Eh? I ara passo a la segona part de la meva presentació. És a dir, molt bé, això que hem vist és història del pensament econòmic, anem ara a, a, teoria, a la teoria macroeconòmica moderna i anem a veure fins, què ens diu un model neocainesià modern, eh? una versió senzilla d'aquest model, però bàsicament la, un, un, la, la que està a la base de tots els dels models macroeconòmics més sofisticats que s'utilitzen ara, sobre aquesta qüestió eh? que Keynes ja es va plantejar en el seu dia, Uh, utilitzant doncs, instruments molt més, molt més elementals. D'acord? Molt bé, doncs ara no entraré en els detalls tècnics del, del model, només uh, recordar-los alguns dels seus ingredients fonamentals d'aquest model uh, neokeinesià. Eh? Primer, suposem que hi ha competència monopolística uh, tant en el mercat de béns com en el mercat de treball. És a dir, les empreses ni les empreses prenen els preus com donats, ni els treballadors prenen els salaris com donats. Tots tenen un cert poder de mercat i fixen preus i fixen salaris. Eh? Potser, en el cas dels salaris, com a resultat d'una negociació entre empreses i treballadors. Eh? Però en cap cas és un model valracià en el què els preus i salaris es prenen com donats i ningú sap massa bé qui els ha fixat. Eh? Molt bé. El segon ingredient és rigideses nominals, eh? que ja eren centrals eh, en l'anàlisi de Keynes, però mai eren ex explícites. Eh? Això s'introdueix de forma molt explícita i molt en, en els models neokeynesians eh, moderns, en eh, i el supòsit que es fa és el que en anglès es diu staggered price and wage setting, que seria, suposo que, preus i salaris encabalcats. Què vol dir això? Que en un moment donat, en un període donat només una fracció de les empreses eh, reoptimitza i ajusta els seus preus eh? Eh, i el mateix per als treballadors eh? i aquests preus quan una empresa o un treballador ajusta el seu salari o el seu preu aquest preu es manté constant en termes nominals un nombre de períodes que no és determinístic sinó que és, és aleatori Eh, segueix una determinada distribució, una distribució geomètrica. Mm? Això facilita molt l'agregació d'aquestes decisions òptimes de preus i salaris en aquests models. Eh? Però el que és important és això, que hi ha rigideses de preus, rigideses de salaris. Mm? Política monetària, i aquest serà el, el, un element en el què em fetitzaré en, en la resta de la meva xerrada. Suposarem, com es fa habitualment en aquests models, que el Banc Central segueix una regla de política monetària que, es pot, que queda descrita per al que s'anomena la regla de Taylor. Eh? Què és la regla de Taylor? És, un, és una equació molt senzilla la que, la que veuen aquí, que ens diu: el tipus d'interès nominal que fixa el Banc Central com a funció de dues variables: la taxa d'inflació, que és el que representa amb la lletra grega pi, i això seria l'output gap, o la desviació, del, la desviació del PIB respecte a una tendència, eh? que seria com un, indica, un indicador cíclic. Eh? I aquests dos coeficients, el fi-pi i fi-y, són coeficients que d'alguna manera fixa el banc central i que determinen l'agressivitat, eh? la intensitat de la resposta del banc central vari... a variacions de la inflació o variacions en el nivell d'activitat econòmica representada per la Y, que és el, el, el PIB, la, la producció. D'acord? I l'error és una constant que no té més importància. D'acord? Aquí tornaré, recordin la forma que apren això perquè jugaré una mica, sobretot amb aquest coeficient FIPI. Eh? Jugaré, faré, els, ensenyaré els resultats d'unes simulacions en les que jugo amb aquest coeficient augmentant-lo, disminuint-lo, etcètera. I això tindrà un paper important en no, el que segueix. Suposo que hi ha dos xocs eh, en aquest exercici, en aquestes simulacions que, que estudio. Un xoc tecnològic, eh, un canvi eh, estocàstic en la funció de producció i un xoc de demanda que pren la forma d'un una variació exògena en la taxa a la que els, els consumidors d'aquesta economia descompten al futur. Eh? Però bàsicament són un xoc d'oferta, tecnològic i un xoc de demanda. Després hi ha altres supòsits simplificadors en el meu model molt senzill amb el que presentaré aquestes simulacions i els que tornaré després. Eh? Però ja no hi ha, per exemple, no hi ha un sector fiscal, és una economia tancada, no hi ha acumulació de capital endògena. Eh? Bàsicament tota la producció es consumeix, etc. Esos només són supòsits simplificadors. No és un model que jo mai portaria a les dades. Eh? Senzillament és un model per fer un punt per il·lustrar un punt teòric que crec que és important. M ho, m ho, eh? Aquesta part me la saltaré però vull. vull eh? Això bàsicament és un resum d'alguns de les equacions fonamentals d'aquest model eh? les diré molt ràpidament. Eh? sense entrar en detall. Això és una funció de producció reescrita, eh? de forma que ens diu com el nivell d'ocupació ve determinat per la producció i la tecnologia. Com més al... Donada la tecnologia, com més alta és la producció, més alt és el nivell d'ocupació. Donada el nivell de producció, com més alta és la tecnologia, eh? com més avançada és la tecnologia, com més productiva és l'economia, més baixa és l'ocupació. Això es combina amb una equació que en els models neokainesians determinen l'equilibri del nivell de producció, Y, eh, que depèn, entre altres coses, del nivell esperat futur, de l'atac del tipus d'interès real, eh, que és el tipus d'interès nominal menys la inflació esperada, i això és el xoc de demanda. Sense entrar en detalls, eh, si eh, si reso resolvem cap endavant aquesta equació, eh, obtenim aquesta expressió pel nivell de producció, i si la combinem amb la funció de producció, perdó, tenim aquesta expressió pel nivell de producció. Eh? I això és el que vull enfatitzar aquí. Eh? És, és aquest. Veiem que el nivell, el, perdó, una expressió pel nivell d'ocupació, N. N depèn d'aquest de xoc de demanda agregada, X, positivament, eh? com més alt sigui X, eh? una expansió de demanda fa que augmenti l'ocupació, depèn negativament de la A, que és el nivell de tecnologia és a dir, donar, donar totes les altres variables, una millora de la tecnologia, suposa una disminució de l'ocupació, donar de les altres variables, eh? i depèn i això és molt important, d'aquests valors actuals i esperats del tipus d'interès nominal i de la inflació esperada és a dir, del valor actual i esperat dels tipus d'interès reals eh? que és el tipus d'interès nominal menys la inflació quin és el missatge clau d'això? Eh? Això, repeteixo, és, la, és com l'equació que obtenim després de resoldre aquest model. El missatge clau és que en aquesta equació que determina l'ocupació en aquest model neocainesià, els salaris no hi apareixen. Com a mínim no hi apareixen directament. No hi ha cap referència aquí al salari, eh? tot i que, òbviament, el model determina els salaris, etc. Com entren els salaris? Entren només de forma indirecta, Eh? dir, això no vol dir, el fet que els salaris no apareguin en aquesta qüestió, no vol dir que una variació, variació dels salaris no té cap efecte sobre l'economia o sobre l'ocupació. Ens diu que no té un efecte directe, eh? per les raons que Keynes, que Keynes ja parlava. En el model, els salaris tenen un efecte indirecte sobre l'ocupació que funciona d'aquesta manera. Eh? Suposem que hi ha una situació d'atur i que, per tant, hi ha una pressió a la baixa dels salaris. Eh? Els salaris baixen, el nivell de preus que fixen les empreses, els preus que fixen les empreses s'ajusten a la baixa, per tant la inflació baixa, què passa? El banc central respon a la inflació més baixa reduint els tipus d'interès nominals, com que hem vist, ho hem suposat, que hi ha rigideses nominals, és a dir, que els preus no s'ajusten molt ràpidament, eh? una disminució del tipus d'interès nominal fa que el tipus d'interès real també disminueixi, i això fa que s'expandeixi la demanda agregada, augmenti la quantitat de producció que desitgen fer les empreses i això porti a un augment de l'ocupació. Eh? És a dir, que una disminució de salaris té un efecte sobre l'ocupació, però no és un efecte directe, eh? sinó que està intermediat per com la política monetària respon a canvis en la situació econòmica i concretament com la política monetària respon a variacions en la inflació. Eh? És a dir, aquest pas és fonamental. D'acord? I això ve determinat per la regla de política monetària que havíem vist abans. D'acord? Per il·lustrar-ho anem a veure una, una, una simulació que ens diu... Ens, en, és un, és un gràfic, espero que es vegi més o menys Et, ens explica com respon el nivell d'ocupació eh, que està representat aquí al llarg del temps, aquests són els periodes al llarg del temps, després de que hi hagi una, una disminució del que a, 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 aquí diríem les cotitzacions de la seguretat social pagades pels empresaris eh. equivalentment seria un augment un sub, del subsidi a l'ocupació o eh a part del treball que està a però com que aquí no hi ha subsidis a l'ocupació, sinó que tenim el contrari, tenim penalització a l'ocupació en la forma de, de cotitzacions a la seguretat social, doncs suposem que hi ha una disminució d'aquestes cotitzacions. Eh? Això suposa una disminució del, del, del cost que paguen els, els empresaris i per tant hauria de tenir un efecte, en el model clàssic, hauria de tenir un efecte expansiu sobre l'ocupació. En el model meu hi ha, ja, Té aquest efecte expansiu sobre l'ocupació, veiem que l'ocupació augmenta i després disminueix gradualment, però el, la, el, el, la intensitat o el grau en què té, en el que té aquest, aquest efecte expansiu sobre l'ocupació depèn d'aquest coeficient que tenim representat aquí, que és el coeficient de la inflació, eh, que hi fi-pi que sortien a la regla de política monetària. Si el coeficient associat amb la inflació, és gran, que eh, prop de 2, és a dir, si el banc central respon molt intensament o agressivament a les variacions en la inflació, ajustant el tipus d'interès nominal, aleshores veiem que aquesta disminució de, de les cotitzacions de la Seguretat Social té un efecte molt gran sobre l'ocupació, inicialment. Però si aquest coeficient és petit, veiem que l'efecte és molt més petit. És a dir, que no podem parlar, en el context d'aquests models neo no podem parlar en abstracte de l'efecte d'una disminució dels costos laborals eh, sense tenir en compte com respon la política monetària a, a canvis en l'economia. Eh, I això ja m'està guiant una mica, i potser alguns de vostès ja començaran a sospitar on, a quines conclusions ens portarà quan parlem de la situació actual. Molt bé. Presento ara un, un gràfic, faré, presentaré només un, un gràfic addicional, que intenta mesurar eh, els efectes sobre el benestar eh, del, dels agents en aquesta economia artificial, per entendre'ns, en aquest laboratori que faig servir, de eh, variacions en el grau de la flexibilitat dels salaris. Un, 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 una propietat, una característica d'aquest model neokeynesià és que hi ha un paràmetre, que és aquest, que bueno, és normalment ZW, que ens determina el grau de flexibilitat dels salaris, determina el nombre de períodes que un salari concret es manté constant en termes nominals. Per tant, podem variar aquest paràmetre eh, i fer l'economia, donar-li més flexibilitat de salaris o menys flexibilitat de salaris i aleshores examinar les seves propietats. El que ens permet eh, que, eh, també el model neokeinesià és tenir un criteri eh, no arbitrari, diguem, per mesurar els efectes d'una política sobre el benestar. Eh? I és una aproximació, que és aquesta, no entraré en els detalls, és, una, és aquesta fórmula, ens dona una aproximació als costos de benestar eh? que té eh, una, determina, una determinada política, i concretament els costos de benestar respecte al que seria la... la un equilibri òptim. Eh? I veiem que és funció de tres variables, ho esmento sense entrar en detalls, la volatilitat de l'ocupació, eh? la volatilitat de l'ocupació augmenta els costos en termes de benestar, eh? és a dir, la volatilitat, això és la inflació de preus, i la volatilitat de la inflació de salaris. Eh? I es pot demostrar doncs, que aquestes tres variables afecten negativament, eh? quan augmenten, òbviament, el benestar de la gent representatiu d'aquesta economia. Molt bé, jo el que els mostraré ara és només un gràfic, que a mi em va resultar sorprenent quan el, el vaig eh, obtenir. En Aquí ens dona, aquest gràfic ens dona, aquí tenim les pèrdues de benestar, eh? això és el que hem mesurat per aquest eix, aquí tenim el grau de eh, rigidesa salarials, 1 és màxima rigidesa salarial, seria un cas extrem en el què els salaris mai canvia. I zero seria flexibilitat absoluta de salaris, on els salaris s'ajusten contínuament. D'acord? I tenim tot el, totes les possibilitats. I aquí tenim eh, aquesta variable, que sembla que no tingui res a veure amb el mercat de treball, però és fonamental, que és la intensitat en la què la política monetària respon a la inflació, eh, el coeficient d'inflació. Aleshores, eh, aquí està variat això, i supos, eh, suposem que aquesta intensitat és alta, dos, eh? que la política monetària és força agressiva en respondre a la inflació. Els bancs centrals ajusten molt els tipus d'interès quan varia la inflació. Aleshores, què veiem? Si ens desplacem... Per tant, estem per aquí, eh? en aquesta zona d'aquí. Si conforme fem els salaris més flexibles, és a dir, conforme ens movem cap aquí, cap a l'esquerra, què veiem? Que els costos en termes de benestar disminueixen. Eh? És a dir, fer els salaris flexibles és desitjable en aquest món. Si el banc central pot respondre molt agressivament amb les variacions dels tipus d'interès. Eh? Veiem com els costos de, en termes de benestar disminueixen, eh? per tant, és bo desplaçar-se cap aquí, fer els salaris més flexibles. Però fixem-nos que si quan els, el coeficient de la inflació disminueix, estem al voltant de l'1,4 o 1,6, ja no tenim una relació monòtona. Eh? Tenim que si el nivell de rigidesa salarials és molt alt, d'entrada, eh? una disminució de les rigideses salarials, és a dir, fer els salaris una mica més flexibles, augmenta els costos en termes de benestar i no és desitjable. Si encara ho portem més al límit eh, i, i fem que el, el coeficient sobre la inflació sigui 1, per raons tècniques en les que no entraré, no pot ser inferior a 1. Eh, hi hauria equilibris múltiples, eh, sinó que sigui 1, és el més valor més baix que pot tenir. Què passa? Doncs tenim un resultat que pot semblar paradòxic, que és però paradoxal, que és que una disminució de la flexibilitat dels salaris, és a dir, si ens desplacem cap a l'esquerra, sempre redueix el benestar, és a dir, sempre augmenta les pèrdues de benestar dels consumidors. D'on prové aquest resultat? Per tant, la conclusió d'aquesta aquest, simulació és que una major flexibilitat salarial és desitjable o no, en funció, eh, en el context d'aquest model, no, no en si mateixa, no podem dir sempre és desitjable o sempre és indesitjable, sinó que depèn de com respon la política monetària. Per què? Perquè la resposta de la política monetària és el que en aquest model senzill que, que, que he utilitzat per aquesta solució, aquestes simulacions és el que determina la demanda agregada i la demanda agregada és el que determina el nivell d'ocupació. Eh? La flexibilitat de salaris per si mateixa no és desitjable. És desitjable si porta a una disminució de tipus d'interès i a un augment de la demanda agregada que fa que, augmenti, que siguin prou forts com per augmentar l'ocupació. D'acord? Això és una anàlisi de... Bé, els diferents... tres components d'aquest gràfic. Això, això, bé, bàsicament ens diu que el gràfic que els he mostrat eh, eh, estava basat en xocs tecnològics exclusivament. Aquest és el mateix gràfic però amb xocs de demanda o xocs de preferències exclusivament. Veiem que té la mateixa qualitativament és igual, és a dir, que aquesta conclusió no depèn de si els xocs que afecten l'economia són d'oferta o de demanda. Eh? I l'únic, ara, cinc minuts prendria eh? per, per, per esmentar algunes possibles limitacions d'aquesta anàlisi. No? que van en un sentit i en l'altre. Primera limitació. Eh? Hem suposat que era una, estàvem en una economia tancada. Eh? Si estem en una economia tancada, no, li donem, no donem marge per al que podríem anomenar el, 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 el factor competitivitat. Com va el factor competitivitat? La idea eh, que, la, que, el, la, que ens, ens ha de resultar familiar és que en una situació d'atur, si aconseguim que els salaris disminueixin, això farà que els preus disminueixin, tard o d'hora, potser no s'ajustaran immediatament, però... I això farà que el tipus de canvi real sigui més competitiu, és a dir, el preu relatiu dels nostres béns respecte als preus produïts a l'estranger disminueixi, això augmentarà la demanda agregada i això augmentarà l'ocupació. Òbviament, en una economia tancada, un model d'economia tancada com el teníem, aquest canal no existeix. Quines limitacions té? Això és cert, no, no, no és inqüestionable, però sempre és molt important tenir en ment una sèrie de factors que determinaran el és important que és aquest mecanisme. Eh? Primer, la resposta del tipus de canvi real dependrà també del tipus de canvi nominal i el tipus de canvi nominal depèn de la política monetària. Eh? Per tant, tot està condicionat sempre a com respongui la política monetària. Com més expansiva sigui la política monetària en resposta a aquesta disminució de salaris, més depreciació del tipus de canvi hi haurà i més impacte positiu sobre l'ocupació. No? Això és el que en anglès es diu un beggar thy neighbor policy, és a dir, és una política, eh, aquest canal funciona si hi ha un país solament que la fa servir. Si són tots els països a l'hora, això no funciona, perquè el que no podem ser és tots més competitius respecte als altres simultàniament. Eh? Per tant, en una situació de crisi generalitzada eh, no sembla el millor dels, eh, dels mecanismes a utilitzar. I l'altre punt més tècnic és que això per ser efectiu eh, requereix que el que s'anomena el pass-through eh, sigui eh, important. Què vol dir pass-through? Bueno, la mesura en què variacions al nivell de salaris es reflecteixen en el nivell de preus que eh, és rellevant per als importadors, pels consumidors dels països que importen els nostres béns. Eh? Si, nivell, si els empresaris decideixen no ajustar el preu al que venen a l'estranger, doncs la nostra competitivitat relativa no, no es variarà. Eh? Per tant, també depèn d'això. I hi ha evidència empírica que suggereix que aquesta repercussió és molt lenta en el temps. Eh? Per tant, no hi hauria una millora de competitivitat immediata. L'altre punt que voldria esmentar, això és un treball que acabem d'acabar amb l'Àngel Estrada del Banc d'Espanya i el David López Salido de la Reserva Federal, bueno, és una anàlisi empírica en què mostrem que com a mi, a dintre de la zona euro, com a mínim durant aquests últims anys, la balança per compte corrent bàsicament no té cap relació significativa en les variacions en el tipus de canvi real. Eh? El que realment mou la balança per compte corrent són els, el, els diferencials de creixement entre països, no les variacions en els, els preus relatius. Eh? Això és durant el període de l'expansió, eh? veieu, núvol de, de punts sense que hi hagi una relació massa clara, i en el període de recessió, el mateix. Eh? Això l'únic que fa és confirmar també resultats, altres resultats que, que existeixen a la literatura dos punts més i acabo amb això. Um, si no hi ha tipus de... Això, això és on una mica conduir a tot el meu raonament. Si el Banc Central um, no redueix el tipus d'interès nominal quan hi ha aquesta disminució de salaris, l'efecte pot ser pervers, pot ser el contrari del desitjat. Per què? Perquè una... I això Keynes ja, ja ho ja, breument ja ho, ja ho apuntava eh, a la teoria general. Suposem que baixen els salaris nominals i que els agents esperen que continuïn baixant durant una mica més de temps. Què passarà? La inflació esperada disminuirà i si el tipus d'interès nominal no canvia, això vol dir que el tipus d'interès real augmentarà. I això té un efecte contractiu sobre la demanda agregada i sobre l'ocupació, malament. Eh? I l'altre canal és eh, es, si hi ha consumidors doncs que no tenen accés fàcil en els mercats financers i que bàsicament consumeixen les seves rendes del treball, una disminució de salaris porta a una disminució de les rendes de treball, una disminució del consum, una disminució de la demanda agregada, una disminució de l'ocupació. Malament, també, per aquesta via. Eh? Per tant, tres aspectes que no estaven en el model i que poden jugar. Per concloure, eh, i per obrir el, el debat, la lliçó principal que he intentat transmetre, eh, que ja està, en bona part ja estava a, a la teoria general, és que eh, quan parlem de reformes estructurals que facin els mercats de treball més flexibles i que específicament facin els, salari, els salaris més sensibles a la situació del mercat de treball, eh, hem de tenir en compte sempre eh, que, que els efectes d'aquestes reformes sobre l'ocupació agregada poden ser limitades si no van acompanyades d'una expansió de la demanda agregada. Eh? I aquí és on, malauradament, ens trobem en una situació no precisament favorable actualment. Per què? Perquè per la via de la política monetària, poca expansió de la demanda agregada podem esperar. Eh? Bàsicament, tots els, els països principals han arribat al màxim en quant a les a la disminució possible dels tipus d'interès nominals, eh, els tipus d'interès oficials, el que es diu el zero lower bound, no? la cota zero, els no? Estats Units, el Regne Unit, Japó, la zona euro, no tenen marge, eh, en, alguns cans, en alguns casos estrictament no tenen marge, en altres bàsicament no tenen marge per, per, reduir, els salaris, eh, per reduir els tipus d'interès nominals. I en el cas de països com el nostre, que no tenim la nostra pròpia política monetària, aquest marge és zero. És a dir, està clar que el Banc Central Europeu no reduirà el banc, el tipus d'interès nominal pel senzill fet de que els salaris nominals a l'estat espanyol es baixin, no? perquè això afectaria només a, a, a la inflació, en tot cas, d'un país dintre la zona euro, no la inflació de la zona euro en el seu conjunt. Des d'un punt de vista de la política fiscal, què els puc dir? les perspectives encara són més negatives. Aquí ja estem parlant no ja d'expansió de la demanda agregada, sinó de quin ritme la demanda agregada disminuirà. Perquè, i a més, el, el problema més greu és que la pressió per a la consolidació fiscal es concentra especialment en els països que estan en una situació d'atur i de perspectives del mercat de treball pitjors. no?, la solució màgica en aquests casos podríem esperar que vingués de la resta del món, eh? la demanda externa. Malauradament, tampoc sembla que vindrà de la resta del món perquè ens estem ja davant d'una situació de desacceleració del nivell d'activitat econòmica a nivell mundial i eh, concretament a, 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 a Àsia, no? que és d'on podia bona part d'aquesta demanda que va venir. Per tant, el repte principal en què ens trobem és com estimular aquesta demanda agregada en països amb taxes d'atur altes, òbviament sense amplificar els desequilibris que eh, ja tenim ara. Eh? Aquest és, és el repte que no té una solució senzilla, però òbviament és el que hauríem d'intentar eh, desprinar. Eh? Moltes gràcies per l'atenció i ara... Moltes gràcies, professor Galí. Crec que, malgrat totes les fórmules, vull dir, els missatges també han sigut clars i sobre les relacions entre flexibilitat salarial, política monetària i creixement de, de demanda. Però ara ens toca a nosaltres parlar, preguntar-li, demanar-li posicions o fer-li observacions. Tenen vostès la paraula. Sí, aquesta és una, òbviament, és una sortida. El, el que és important mm, adonar-se'n, crec, és que uh, bé, això requereix de l'esforç de, de, de les empreses individuals, eh? um, perquè en, en un món com el, el món en què parlava Keynes, en el què els béns no són commodities, que no són idèntics, sinó que estan diferenciats, eh? Um, aquesta demanda no és infinita. Eh? Si es tractés aquí, de, si estiguéssim produ produint petroli o, o algun altre uh, bé estàndard d'aquests, no, no hi hauria límits a la demanda. Aquí les empreses, la gran major part de les empreses, produeixen un bé diferenciat per al qual hi ha una demanda finita. Eh? Òbviament, que la poden treballar. Treballar vol dir no solament via ajustament de preus, sinó via... Promoció, qualitat, eh, campanyes d'exportació, etc. Eh, com sabem, eh, eh, això porta, no és una cosa que s'aconsegueix d'un dia per l'altre, porta temps, però sens dubte que és, un, és, una, és, és, és una de les poques sortides que hi ha. Totalment d'acord amb això. Eh? Una cosa que demanem. tu sembla que has fet una relació bastant directa, o has fet un parell de cops, entre la tecnologia i l'ocupació. I, has dit més, has dit dos cops, em sembla, eh? molt clarament, més tecnologia, menys ocupació. Home, a curt termini, vull dir, a brevíssim, a brevíssim termini, eh, això és veritat, però en un termini no gaire llarg, clar, la nova tecnologia crea, crea feina. No no hi acabo de veure això. Sí, sí, no, no. no és és que és totalment d'acord el, el que has dit, és exacte, tota l'evidència. veure, ja els models els models clàssics um, prediuen que una milloren la tecnologia, els models clàssics, els models clàssics no hi ha la diferència, entre els models clàssics, els models és que els models clàssics no hi ha cap restricció de demanda agregada, diguem, eh? Qualsevol cosa que produeixen les empreses es pot vendre. Mm? als preus de mercat. Eh? No hi ha un límit. Eh? Aleshores, el que els models clàssics prediuen, i aquesta és una qüestió que, doncs, a la que he dedicat bona, bona part de la meva recerca, és que en resposta a una millora de la tecnologia, l'ocupació augmentaria, perquè augmentaria la demanda de treball. En canvi, els models keynesians diuen, a curt termini, una millora de la tecnologia, si no ve acompanyada d'una expansió de la demanda agregada, eh? porta una disminució de l'ocupació. El que passa que, amb el pas del temps, aquesta millora de la tecnologia portarà un augment de la demanda agregada. Hi ha més consum, més inversió, etc. I aleshores l'ocupació eh, tornarà al seu nivell inicial o pot arribar fins i tot a augmentar. I la prova d'això és que bé, la tecnologia no ha fet més que millorar, si agafem una perspectiva històrica dels 200, últims 200 anys, Eh? i, no, i no, no per culpa d'això l'ocupació ha anat disminuint, eh? sinó que les taxes d'ocupació, si mirem, per exemple, tot el període de la postguerra, s'han mantingut relativament estables. Ocupació com a fracció de la població en edat de treballar, per exemple. No? Eh? Per tant, però clar, en el curt termini sí que pot haver-hi aquest efecte negatiu si no hi ha una expansió de la demanda agregada eh? que, que l'acompanyi. I això dependrà de moltes coses, de la resposta de la política monetària, de la política fiscal, de, de l'actitud dels consumidors, etc. Sí. Mm. Seguint amb què hem intervingut els de la taula, jo volia fer una petita pregunta, professor Galí. Si tu ets a Frankfurt, a la seu del Banc Central Europeu, imaginis que vostè és un català, eh, que ho és, que se situa allà i que té ganes d'ajudar la nostra economia, la catalana i si vol en general. Què creu que hauríem de fer en termes de, de tipus d'interès per tal d'ajudar el creixement de la demanda agregada? Amb l'actual situació del, mar, del mercat de treball espanyol i català. Sí, bé, el tipus d'interès que fixa el Banc Central Europeu és comú per a tots els països, per tant, no es podria eh, separar. El, eh, hi ha un petit marge per reduir els tipus d'interès. Eh, ara el tipus d'interès oficial... Eh, Uh, el de, que fixa el Banc Central Europeu és, és el 0,75%. Eh? Per tant, encara hi ha una mica de marge. Uh, hi ha una raó tècnica per la que no ho fan, però bueno, no, no vull entrar-hi perquè uh, si volen mantenir el dif, el, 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 un diferencial de 0,75 punts percentuals entre el tipus oficial i el tipus que paguen en els dipòsits que fan els bancs en el Banc Central Europeu, que ara és del 0%. Eh? i, i podrien baixar el tipus d'interès oficial al 0,5 o al 0,25, però la diferència aleshores seria molt petita. I això no, no els agrada perquè penalitza una mica en els bons bancs. Els bons, el, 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 els bons bancs doncs, estan aconseguint finançament ara en el mercat, els, banc, els bancs, bons bancs, bancs virtuosos que s'han portat bé, etc., a, a, a un tipus que està per sobre, sota del 0,75%. Eh? Els bancs qualsevol banc aconsegueix tot el cap finançament que vulgui al 0,75%. Per tant, si reduïssin, crearia una mica una situació una mica d'incentius no, no, de poc premi, diguem, al bon comportament. Bé, el, crec que la política que fan ara, que han anunciat, és la correcta perquè això de, cop, de compres eh, il·limitades de deute públic, tot i que té els seus riscos, però és la correcta perquè el gran problema actual a la zona euro no és que els tipus d'interès oficials no siguin prou baixos, són, són molt baixos, el 0,75%, és que els tipus d'interès que paguen les empreses i que paguen els consumidors no tenen res a veure amb aquest 0,75%. Aleshores, el que es tracta eh, és d'aconseguir Través, i als Estats Units el problema és el mateix, eh? aconseguir doncs, que els diferencials de tipus d'interès, o les primes de risc, o com els hi vulguem dir, no solament del deute sobirà, sinó dels crèdits dels, dels, dels bancs, de, de les obligacions que emeten les empreses, etc. doncs eh, aquests diferencials amb el tipus oficial vagin reduint-se. Eh, I això es pot fer a través de diferents polítiques. El, el, els Estats Units s'han centrat en el que la política anomena en quantitative easing, que consisteix en la compra massiva per part de la Reserva Federal doncs de, de deute privat, eh, a part de deute públic, i eh, per raons eh, bé, de diferents el Banc Central Europeu vol restringir en, en el deute públic. Eh. Eh, això és una, això és una, una mesura. Uh, N'hi ha una que és més radical, que, que bé, si les coses es compliquen encara més, doncs sempre és, és com l'arma nuclear, per entendre'ns, no? I de la que no se'n parla, però la desmentaré aquí. No se'n parla uh, oficialment encara, no? Perquè és, un, és, és absolutament tabú, especialment amb la perspectiva dels alemanys. Eh? La perspectiva dels alemanys és una que associa directament oferta monetària amb inflació. Eh? Aquesta és una perspectiva eh, una perspectiva que jo diria bastant obsoleta. Eh? La inflació ara és impensable per molt que augmentin la mida dels balanços dels bancs centrals que s'ha multiplicat per dos per tres. Eh, als Estats Units a Europa al Regne Unit no hi ha cap. No, no hi ha cap pressió inflacionista tot el contrari el risc. Si hi ha algun risc és de deflació no que no. Eh, Um, però hi ha aquesta obsessió que ve de la seva experiència al doncs, període d'entreguerres, guerres, de la relació entre oferta de diner i... Vull i... que el Leon és viu o què? Sí, bueno... En algun lloc, encara és viu allà a Los Potser, sí. El, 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 el... Aleshores, quin és l'arma nuclear, aquesta que deia? Eh? L'arma nuclear és um, finançament directe per part del Banc Central, europeu, o el Banc Central que sigui, d'augments de, de la demanda agregada. Mm. Mm. Això què vol dir? Doncs que en el banc central, al balanç del banc central, hi hauria una partida, eh, que és uns diners que es donen en un moment donat, eh, que no recuperarien mai, si volem, seria com un actiu fictici que estarien allà, eh, però que hauria servit doncs, per augmentar la demanda agregada, demanda agregada. I això es podria, potser, articular via Banc Europeu d'Inversions, etc. El que és important és que aquests diners, qual euro que es, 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 es transfereix al Banc Europeu d'Inversions, o sigui, és un euro que s'ha de gastar en projectes d'infraestructures o el que sigui. Eh? perquè ara, clar, ara hi ha intervencions en el mercat de deute, però ningú garanteix que això acabi reflectint-se en augment de la demanda agregada. Eh? Però, clar, això és un... Ara per ara, el, jo crec que hi ha grups importants dintre del Banc Central Europeu que no estan... I d'alguna manera també es podria dir que seria contrari al tractat, eh? és a dir, una lectura del tractat, els tractats es poden reformar. Eh? I en situacions crítiques es fa el que calgui, no? Però en els països perifèrics se'ns seria d'interès. Uh, sí, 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 i tant... Sí, podria haver-hi un efecte de demanda agregada, però seria indirecte, mentre que l'efecte directe, gairebé sobre les estadístiques, per entendre'ns, de disminució de l'atur seria clar, però això és una mica... A veure, això no soluciona... Això soluciona, òbviament, la migració massiva, soluciona el problema de les persones que estan en atur i que volen trobar un, un, una feina, un lloc de treball no? i estan disposades a desplaçar-se a una altra part del món. No soluciona el problema de l'ocupació, és, és una mica auto, és autoengany, és com, és, no? és com si eh, l'eutanàsia solucionaria molts problemes doncs, de de salut, no? Sí, sí, no, però no no, és autoengany, no, però el, el, els Estats Units, els Estats Units, eh, l'evidència empírica mostra clarament com el, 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 els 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 desplaçaments de la població s'utilitzen, eh, per ajustar el mercat de treball, eh? És és el principal, eh, canal d'ajustament no? quan una regió entra en una situació de crisi eh, veiem que sí, disminueixen els salaris una mica però sobretot el que veiem és que hi ha una població que es desplaça a altres, altres regions eh? um, això és, bo, és de, bo per aquesta població que es desplaça òbviament, és bo per el, segurament per el, les regions que els reben, però no, no, no m'agradaria veure, interpretar això com un, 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 un un regal o una cosa bona que passa en el en el país que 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 veu la seva dis, disminuir la seva la població. Sí. Sí. No, és una bona, és una bona pregunta no? i no tinc una resposta i no conec de cap... O sigui, la pregunta és, una sortida massiva de població aturada que migrés, com afectaria l'ocupació nostra avui? Positivament, negativament, no veig cap raó per pensar que seria positivament. Veig el, puc pensar en alguna per la que seria negativament, però m'és difícil imaginar que seria, molt, seria un efecte molt gran negativament. El que faria és disminuir l'atur, això està clar, hi hauria menys pressió a la baixa dels salaris, eh? I, però pot haver-hi també una bona part de disminució de la demanda agradada. Però no ens enganyem, aquestes persones són persones que detrauen recursos al sistema públic. Eh? I si no hi fossin, si no les haguéssim de recolzar, mantenir, etc., tindríem més marge, més espai fiscal per dur a terme polítiques ex més expansives de fiscals. Eh? Sí, clar, home, sempre hem de suposar això. Home, si no... Sí, sí. Bueno. No, si els que marxen són els desocupats, volia dir. -ho. Sí, hem de, només en podem donar dues perquè ja és quasi l'hora. Joan Ramon, primer. Ah. Sí. Gràcies, Joan Ramon. Gràcies. és un, bueno, bé, has fet molts comentaris interessants, però al respecte a aquest últim, és cert que si això portés una inversió per part de tots els empresaris hi hauria un augment de la demanda agregada i això ajudaria a augmentar l'ocupació i crearia un, un cercle virtuós. Però de, hem de veure-ho des no, no, Els empresaris no prenen les decisions d'inversió col·lectivament, eh? són els empresaris individuals que prenen la, les decisions d'invertir o no invertir. Des del punt de vista d'un empresari individual, és cert que una, suposant que es produeix aquesta eh, disminució dels costos laborals unitaris, que sí s'està produint, però és bastant, bastant moderada, eh? donat tot el, tots els augments que hi ha hagut abans, acumulats durant molts anys, eh? però suposant que es produeix, efectivament augmentaria els marges, eh? els marges unitaris, la qüestió és, per si mateixa, eh, si ens creiem aquesta anàlisi que he presentat, no augmentaria la demanda agregada. És a dir, un empresari individual diu sí, els, salari, els, els meus treballadors estan acceptant salaris més baixos o estic aconseguint augments de la productivitat, etc. Però vull invertir més, eh, vull invertir més solament si espero que hi haurà més demanda pels meus productes. Eh? En molts casos actualment tenim empreses en què la capacitat està infrautilitzada, és a dir, que podrien produir més sense haver d'invertir més en més plantes o el que sigui, no? per, perquè hi ha hagut una disminució molt forta de la demanda. Tant, és cert que si tots els empresaris d'alguna manera es poguessin coordinar, posar d'acord i dir, va, invertim tots ara, aleshores això sí que ajudaria. Eh? Però un empresari individualment no... Això pot suposar un augment dels seus beneficis, ho veurà bé, òbviament, etcètera, però no ho veig com una una raó per, la que, per, la de, per decidir a invertir. Bé, doncs, moltes gràcies. Crec que hem tingut un molt bon començament de curs. Gràcies, professor Galí. El tema ha sigut eh, animador. Gràcies, eh, president Salvador Giné, pel recolzament que l'Institut ens presta, manifestat sobretot amb la seva presència aquí i amb altres actes i amb altres coses que també fa. A tots vostès, moltes gràcies per l'assistència i per la participació. I a reveure.